Amigues i amics, soc el Capità Vitamines i us vinc a explicar què és el programa Infadimed. L'excés de pes és el problema més estès entre la població infantil a nivell mundial. 41 milions de nens menors de 5 anys presenten excés de pes. Segons la darrera enquesta de salut, a Catalunya, un 31,8% de la població entre els 6 i 12 anys ho pateixen. O el que és el mateix, 3 de cada 10. Per abordar aquesta situació, un grup d'infermeres d'atenció primària de l'Institut Català de la Salut es van ajuntar per crear una intervenció educativa als alumnes d'educació infantil i de primària. Hem de fer alguna cosa diferent, que arribi a tots els alumnes. Parlant en el seu idioma. I el canal ha de ser el més impactant. I així van crear un grup d'amics i un superheroi de dibuixos animats que promocionessin els hàbits saludables. I que expliquin els beneficis de menjar fruites, verdures, de l'activitat física, de la higiene bucal, etc. I van crear el programa Infadimed, Infància i Dieta Mediterrània. Infadimed és un programa d'avis saludables que prenc la dieta mediterrània com a referent en estil de vida saludable. Van començar les seves aventures al curs 2011-2012 a dues escoles de Vilafranca del Penedès, amb un programa pilot adreçat a alumnes entre els 3 i els 7 anys. I al curs següent es van afegir dues més. Acompanyat de les meves amigues i amics, vaig acudir 6 vegades per curs durant 3 anys amb les nostres aventures. Durant aquests 3 anys, vam explicar els beneficis de menjar fruites i altres aliments d'origen vegetal. I el positiu, que es practica activitat física regularment. I que menjar els productes alimentaris processats que anuncien tan sovint a la televisió no mola tant. I passar tantes hores realitzant activitats sedentàries no mola gens. Al cap de 3 anys d'iniciar el programa pilot, els resultats han demostrat que aquest és el camí. A l'inici, quan vam començar el programa pilot, entre els alumnes havia un 22,9% d'excés de pes. Tres anys després, va baixar fins al 16,6%. I el consum de fruites i verdures entre els alumnes es va incrementar. No sempre guanyes, Capità Vitamines. Mentre que el consum de brioixeria i productes dolços van baixar. Maleït Capità Vitamines! Fora d'aquí, escorbut! Oh, em vol cremar el culet! Davant l'èxit del programa,
es va decidir implementar-ho en altres escoles de diferents poblacions. I incorporar altres professionals de l'àmbit de la salut al grup inicial. Infermeres, pediatres, nutricionistes, odontòlegs, llevadores, psiquiatres, professors, metges de medicina familiars i altres professionals preocupats per la salut infantil s'han ajuntat per portar el programa Infadimet al més lluny possible. Actualment ja hi ha escoles que des de P3 fins a 6è de primària fan Infadimet. Hola, amigues i amics! Soc el Capità Vitamines. He vingut per quedar-me. Benvinguts a Infadimet.